Es pot entrar als municipis o sortir-ne? La mobilitat es limita a determinades activitats: adquisició d'aliments, productes farmacèutics de primera necessitat, entitats financeres i assegurances, desplaçament al lloc de treball, retorn a la residència habitual, atenció i cura a menors d'edat, gent gran i altres persones especialment vulnerables. S'ha de fer sempre individualment, excepte l'acompanyament a persones amb discapacitat o si hi ha una altra causa justificada. També segueix vigent el confinament a Igualada, Òdena, Santa Margarida de Montbui i Vilanova del Camí, on hi ha controls per no entrar ni sortir, excepte els serveis essencials. Es mantenen obertes les botigues d'aliments, supermercats i similars? Sí, perquè són serveis essencials. Els subministraments a botigues d'aliments i supermercats estan assegurats? Sí, la distribució alimentària és considerada un servei essencial i es coordina amb les plataformes de distribució l'arribada de productes bàsics. La gent pot sortir al carrer i comprar? Sí, per a les compres habituals i evitant aglomeracions i mantenint sempre 1 metre de distància com a mínim entre persones. Puc quedar amb altres persones? No, la sortida al carrer es limita a les activitats descrites, compres de primera necessitat, no inclou les trobades. Hi ha algun certificat de mobilitat o document oficial que hagi de portar per poder circular a peu o en vehicle? No existeix aquest document hores d'ara. Puc sortir a comprar amb els menors a càrrec si no hi ha ningú més al domicili? És recomanable demanar a algú que us faci arribar els aliments o productes bàsics que us calguin o fer la compra per mitjans electrònics. Si no és possible, eviteu que els menors entrin als establiments. Puc portar els infants al parc? No, tampoc no es pot anar a la platja ni al bosc.